Hola, dramàtics i dramàtiques. Avui l'Oguero i jo us convidem a fer amb nosaltres un exercici de respiració conscient per a aquells dies de més estrès o abans d'anar a dormir. Farem servir una gota d'oli de lavanda per afavorir la relaxació i començarem fent una respiració ben profunda per activar el sentit de l'olfacte. A continuació, podem acariciar-nos una mica el coll, el cabell, els braços, sentint el nostre cos. Posarem la mà dreta al pit i la mà esquerra a la panxa per a sentir les nostres respiracions. Començarem agafant aire pel nas i el traurem per la boca. Un cop més. Intentem relaxar el cos per a que les nostres pulsacions baixen. Podem relaxar també les espatlles, fent cercles cap atràs i després cap avant. Ens podem mimar una mica fent-nos un massatge als braços. A les cervicals, que sempre solen estar carregades. Podem estirar una mica el coll, amb molt de compte per a no fer-nos mal. Un costat, l'altre costat. Cap a baix. I podeu repetir aquesta rutina tan senzilleta entre 2 i 3 vegades a la setmana. Esperem que t'us hagi agradat. Adeu!